Hola, soc Lluc Jornet Ferrer i avui he vingut a explicar-vos el llibre que he llegit, Bàsquet, Scrabble i tu. Una interessant història sobre un adolescent que haurà de passar per situacions que li faran veure que no s'ha de jutjar un llibre per la seva portada. Mentrestant, la seva mare haurà d'aguantar el pes d'un adolescent capsot. Aquest llibre m'ha agradat perquè no només mostra el punt de vista del protagonista, sinó que també podrem saber el que opinen els seus familiars mentre avança la història. El llibre passa a diferents llocs, que són la casa del protagonista, l'institut, a casa i poble dels avis i a Itàlia. Els personatges principals, segons les vegades que hi han aparegut, són el protagonista, la mare del protagonista, els avis del protagonista, el pare del protagonista i la suposadament amiga del protagonista. Aquest llibre segueix l'estil de narrativa contemporània.